Muy bien. ¿Se ve el cambio de diapositiva? Perfecto. Bueno, pues en esta presentación queremos recoger un poco las ideas principales que surgieron de la semana, de sus intervenciones, sus talleres, de todas las actividades que hicimos. Es un ejercicio un poco difícil porque hicimos muchas actividades, hubo muchas cosas interesantes, pero la idea es bueno, proponer un poco esta miscelánea como pequeña introducción de evolución y a considerarla, ¿no?, como un punto de partida de lo que ha sido. Primero, bueno, por nuestra parte, como organizadores, estamos muy agradecidos porque realmente consideramos que la semana pues fue muy bien, superó incluso en algunos aspectos las expectativas que teníamos. Y si eso ha sido así, ha sido porque, bueno, pues porque mucha gente ha creído en la idea, le ha interesado, ha colaborado, ha participado y ha formado parte de esta semana, ¿no? Con lo cual, lo primero que es necesario hacer por nuestra parte es agradecer a la colaboración de todo el mundo para llevar a cabo esta semana. Luego, cuando decimos que ha sido un éxito, nos referimos a que realmente hemos conseguido pues un número considerable de inscripciones, de gente que se ha interesado por la semana. Hemos desarrollado las 17 actividades que teníamos planeados. Luego, en la Fira de Innovación, que ha sido una exposición de las innovaciones que se desarrollaban en el hospital, se presentaron hasta 14 innovaciones en una actividad pues, bastante original, propuesta por el Departamento de Innovación. Luego, hasta 50 ponentes participaron de la semana, se presentaron 8 proyectos y conseguimos implicar hasta 24 organizaciones en la propia semana, ¿no? Otra cosa que también nos satisface mucho es que, con mayor o menor participación, todos los institutos del hospital tienen representación en alguna de las actividades que se han desarrollado. Por lo que hace a la gente que participó, vimos que la gente que se inscribió a las actividades de la semana tenía perfiles muy, muy diversos. Teníamos más de un 25% de pacientes, tanto de dentro como de fuera del hospital, pero también una representación bastante representativa de profesionales sanitarios, así como cuidadores, gestores de proyectos, investigadores. Lo que sí nos quedó un poco dispar es bueno, la participación en cuanto a género, ¿no? La mayoría de inscritos fueron siempre mujeres, hasta un 83%, y en algunos casos, ya lo destacamos en la sesión de clausura de la semana, pero, por ejemplo, en la sesión de perspectiva de género, donde no se inscribió ningún hombre, pues en algunos casos esto también sirve de indicador bueno, de una cierta interpelación que es necesaria en este sentido, ¿no? La edad media de los participantes estuvo en un 42 años, haciendo actividades que, pues, en función del interés o del tema, reclutaban a gente más joven o gente menos joven. Antes de la semana, en las inscripciones, pasamos un formulario donde pedimos un poco las expectativas que tenía la gente, ¿no?, sobre esta semana. Como es difícil de representar, digamos, todas las frases, todo el contenido cualitativo que había, en esta nube de palabras un poco se resume también por las veces que aparecían en estos inputs un poco los temas que la gente esperaba esta semana, ¿no? Pues obviamente paciente, conocer información, investigación, sobre todo mucho la gente pues tiene mucha expectativa en conseguir información, en experiencia, en compartir perspectivas. Y creemos, o al menos es nuestra perspectiva, que hemos sabido cumplir bastante con estas expectativas a lo largo de la semana. A nivel de valoración, a posteriori, también hemos pasado unas encuestas para valorar un poco la perspectiva de los participantes. Estamos bastante, relativamente, muy contentos con la valoración. Tenemos muy buenas valoraciones en la mayoría de los casos. Y también hemos hecho un poco de cualitativa, de un
campo abierto en esta oración, donde pedíamos un poco que la gente nos ayudara a saber qué habíamos hecho bien y qué no habíamos hecho tan bien. Y la verdad es que la mayoría de inputs que recibimos fueron positivos, destacando pues, el interés de la iniciativa, la excelencia de los ponentes y la innovación, ¿no?, de esta iniciativa. Y a nivel de mejoras propuestas, sí que es verdad que bueno, se ha destacado que la difusión, sobre todo la última semana, por razones que todos conocemos, pues no pudo ser la que nos hubiera gustado. Y en algunos puntos, pues sí que es verdad que podríamos intentar haber adaptado la audiofonía y los subtítulos para hacerlo más equitativo y que pudiera llegar realmente a todo el mundo, ¿no? También dentro de la limitación que teníamos en ese momento. Pasando ya a las ideas un poco que sacamos de la semana, la primera sería que, bueno, que el futuro es hoy, ¿no? Y esta idea la sacamos sobre todo de la charla sobre salud conectada. En esa charla pudimos ver cómo los servicios de salud, a través de la innovación tecnológica que es imparable, pues van hacia una proactividad, ¿no?, y una personalización de estos mismos. Y esto abre el debate sobre la necesidad de la población, de los pacientes y de la ciudadanía en general de recuperar el control de los datos referentes a salud, ¿no?, y poder decidir a quién se entregan y quién trabaja con estos datos. A nivel de inteligencia artificial, que es un tema que está muy en boga últimamente, todo el mundo reconoce que hay un papel disruptivo y que esto va a tener un impacto en el diagnóstico y en seguimiento de la enfermedad. Pero también hay un cambio de roles de los profesionales, que es un paradigma muy interesante de discutir, ¿no? Las tareas que van a hacer los profesionales, ¿no?, la inteligencia artificial puede tomar papel en otros tipos de tareas más repetitivas y menos creativas. Pero luego también en este mismo dato pues, se da que obviamente hay una serie de barreras de estructura, de la fragmentación actual de los datos, luego la propia resistencia al cambio y la brecha digital que aún en algunas secciones de la población se mantiene, pues que son barreras obvias para este futuro que está llegando, ¿no? Luego hay una reflexión sobre la frase que está ya un poco usada, ¿no?, de poner el paciente en el centro. En base a lo que se pudo debatir en la semana, nosotros pues, igual llegamos a la conclusión de que hay que poner el paciente en el centro, sí, pero también en el principio y también en el final, ¿no? En las charlas de innovación en servicios sanitarios, pues vemos que estos servicios van obviamente también hacia una personalización cada vez mayor, pero para hacerlo hay que poder identificar la necesidad de pacientes, porque al final el valor de un servicio nuevo, el valor de una innovación en un servicio, lo va a definir quién lo recibe y estos son los pacientes, con lo cual hay que estar seguro de que una innovación da respuesta a una necesidad de paciente, ¿no? Y para ello hay que promover la participación de estos pacientes desde la fase inicial. Hay que dar respuestas rápidas, no una innovación en un servicio no puede paralizarse. Hay la frase que dice, ¿no?, que lo perfecto es enemigo de lo bueno y en estos casos hay que moverse rápido para encontrar soluciones. Y cuando se midan los resultados de estas soluciones, hay que considerar la longitudinalidad de estos resultados, ¿no? No hay que quedarse con la foto, sino ver cómo evolucionan estas innovaciones y estarlas desafiando continuamente para mejorar, ¿no? Y esto abre, obviamente, un debate con la gente que es capaz de tomar decisiones sobre la conveniencia de un servicio u otro y la manera como se evalúan estos servicios. Luego, otra idea que nosotros sacamos de la semana es que la investigación tiene que ser hecha por todos y para todos, ¿no? En este sentido, en la charla de participación ciudadana hubo perspectivas muy interesantes y ideas muy interesantes sobre cómo la participación de los ciudadanos en la investigación es lo que nos da pie a obtener unos resultados que realmente sean significativos para la sociedad. Y para ello hay que ser capaces de dar voz, de incluir a grupos desfavorecidos, compartir la batuta, compartir la prioridad y ser capaces de repensar juntos las prioridades y luego generar estos espacios de confianza
que son importantes, porque al final el resultado de la investigación va a ser recibido y va a ser evaluado de una forma u otra por la ciudadanía, y es importante que la ciudadanía vea la investigación no como una caja negra, no como una caja oscura, sino que sea capaz de interactuar con lo que está pasando, ¿no? De este modo, la idea es conseguir pues, un impacto equitativo. Vimos en la charla de participación que actualmente esto no es lo que pasa. Las enfermedades que tienen mayor impacto, mayor prevalencia, no son las que reciben una mayor cantidad de investigación ni de soluciones, ¿no? Y esta forma de trabajar con la ciudadanía también se sugirió como la forma más óptima para solucionar problemas liados, wicked problems o problemas enrevesados en catalán, ¿no? Y la idea son estos problemas que tienen, que responden a múltiples factores y que probablemente requieran de múltiples soluciones y que no todas las soluciones o que no las soluciones por sí solas puedan prevalecer, sino que necesitan pensar en un paquete de soluciones desde distintas perspectivas, y esto, el proceso que favorece este tipo de soluciones, encontraríamos en la participación ciudadana. Luego sí, acerca de investigación de todos y para todas. Un punto muy importante de la semana fue la charla de perspectiva de género, donde pudimos ver cómo hay un sesgo muy evidente, luego podemos entrar a discutir. Y es una discusión que está en marcha y que es muy interesante según la perspectiva sobre cuáles son las causas de este sesgo, pero el sesgo parece evidente en tres planos, ¿no? Tanto en la práctica asistencial, como en la investigación, como en las políticas sanitarias, ¿no? En la práctica asistencial vimos muchas dimensiones donde esto está ocurriendo por distintos motivos. En investigación se nos presentaron varios ejemplos, como la exclusión de mujeres en algunos estudios clínicos por ejemplo, estar embarazadas, y hasta la priorización del uso de machos en investigación animal, cosa que a priori tampoco tendría un sentido más allá del económico, ¿no? Luego, a nivel de políticas sanitarias, pudimos contar con la colaboración de Maite Solange-Lacuas, que nos presentó un poco el programa Hipatia, y cómo están intentando dar una promoción del liderazgo femenino en la ciencia. No basta con que la mujer se involucre en la ciencia, sino que hay que ser capaces de que consigan llegar sin desventaja a los puestos de decisión, a los puestos de lideraje, y luego ir introduciendo la perspectiva de género en el contenido de la investigación, es decir, hacerse siempre la pregunta de si una investigación está sesgada o no y por qué puede estar sesgada, ¿no? Para ello, una herramienta muy interesante que presentaron fueron las guías que están presentando, donde se dan indicaciones para poder incorporar, ¿no?, este estudio del sesgo, tanto en estudios de ciencia básica como clínica, como en los propios servicios sanitarios y la salud pública. Luego, otro punto interesante era el de aprender a trabajar juntos, ¿no? Y aquí, pues, obviamente, queremos, desde nuestra perspectiva, es muy importante incluir a los pacientes, y una parte de estos pacientes pues, puede estar representada por las asociaciones de pacientes y el papel que tienen que jugar alrededor del hospital, ¿no? Con el hospital. Entendemos que las asociaciones tienen un papel clave en la mejora de la salud y en el bienestar de las personas, esto es innegable. Y un poco la conclusión a la que se llevó durante la charla fue que existe un espacio de trabajo conjunto con el hospital, donde informar y ofrecer soporte y participar en la investigación son prioridades que se pueden trabajar conjuntamente tanto desde el hospital como desde las asociaciones y en vinculación, ¿no? Pero también es importante que los propios profesionales de la salud, aunque no estén vinculados a las asociaciones, sean capaces de conocer los recursos que estas proveen y que pueden ayudar en los planos que hemos comentado anteriormente, ¿no? La salud y el bienestar de sus pacientes. Luego hay un debate interesante también sobre la representatividad de las asociaciones de pacientes y cómo es importante que en la hora de vincular los estudios o vincular los procesos de información del hospital no se excluyen arquetipos de pacientes que puedan estar fuera del paraguas de una asociación. Otra cosa que vimos, y enlazando un poco con lo que comentamos anteriormente, reflexionando sobre participación ciudadana, es que en realidad cuando hablamos de salud hay muchos problemas que son liados, ¿no? Que son wicked problems, que tienen más de un factor.
En las enfermedades en las que pudimos trabajar más a nivel práctico, con los talleres o las charlas, digamos, más participativas dedicadas a enfermedades, trabajamos con endometriosis, obesidad, insuficiencia cardíaca y enfermedades minoritarias, ¿no? Y en cada una de ellas, pues también sacamos un poco conclusiones propias de cada enfermedad, que podemos repasar brevemente. Por ejemplo, a nivel de endometriosis, pues tuvimos la oportunidad de ver varias perspectivas, la perspectiva de pacientes con endometriosis, pero también la perspectiva de chicas jóvenes que empezaban a tener la regla y cómo veían ese camino hacia adelante, ¿no? Entonces, bueno, la conclusión es que la normalización de la menstruación es necesaria, hay que quitar el tabú y que hay que promover la educación en higiene femenina para que esto deje de ser una cosa secreta y que se lleve por dentro. Aunque hay que poder hablarlo y hay que poder identificar cuando esto no va bien. Tanto en esta educación debería ocurrir tanto en chicos como en chicos para poder realmente sacar el tabú del tema, ¿no? Y luego a nivel de la enfermedad en sí, pues es verdad, y esto es una cosa que hemos ido viendo en proyectos propios a lo largo del año, hay una necesidad de atención integral, de adecuar los protocolos y el apoyo social para las pacientes, ¿no? Para que estas pacientes puedan ser diagnosticadas y tratadas y seguidas mejor a lo largo de su enfermedad. Por lo que respecta a la obesidad, estuvimos identificando mucha reflexión sobre el estigma que implica esta enfermedad, el hecho de que aún no se considera una enfermedad en algunos ámbitos y las barreras que existen para el tratamiento y la adherencia al tratamiento, ¿no? Y cómo la importancia de iniciativas como la medicina comunitaria, que promuevan la gestión de la alimentación saludable, del cambio de hábitos, tienen un papel muy importante. Y a nivel de enfermedades minoritarias, pues aquí también encontramos una coincidencia en cuanto a la estigmatización que pueden sufrir estas personas, pero también, pues claro, en este caso particular, pues existe una falta muy grande de información, de fuentes de información y hasta la falta de la necesidad de establecer centros expertos, ¿no? O sea, gente realmente pueda, unidades que puedan tratar una enfermedad o investigar a una enfermedad, ¿no? Y aquí, enlazando un poco con la primera idea, la gestión en los datos de salud pues tiene un potencial muy, muy amplio, ¿no? Tanto en el apoyo terapéutico, que es mi diagnóstico, como en el apoyo emocional de estos pacientes. Y al final, también pues en los grupos de insuficiencia cardíaca, lo que vimos es que en un trabajo conjunto entre pacientes y estudiantes de la facultad, donde se analizó la trayectoria de pacientes desde las dos perspectivas y luego se comparó en un ejercicio muy, muy, muy enriquecedor a nivel de contraste de perspectivas, pues vimos que los pacientes en este punto, en este tipo de enfermedad, agradecen y pretenden obtener una comunicación clara, que el entorno asistencial sea acogedor. Y luego que tengan espacios de apoyo y que sobre todo el equipo, ¿no?, el profesional trabaje de forma, digamos, coordinada. En estas cuatro enfermedades, enlazando un poco con la idea de que son problemas variados, lo que vemos es que todas son derivadas de distintos factores, algunas más complicadas, algunas menos complicadas, y todas tienen un impacto en salud, pero no solo en eso, sino en el entorno social, en la situación económica y hasta en la identidad, ¿no? A través de esta limitación de estigmatización de los propios pacientes, ¿no? Y luego, enlazando otra vez con las primeras ideas, al ser un problema liado, la participación ciudadana, la llamada a estos pacientes a participar en la priorización de agendas y en diseño de investigaciones, pues creemos que es importante. Y otro punto interesante es que en las cuatro enfermedades distintas, en todas se destacó que es necesario potenciar las capacidades comunicativas de los profesionales, ¿no? Y en el caso preciso del taller de insuficiencia cardíaca, hubo un momento que se preguntó, bueno, pero las necesidades comunicativas son muy necesarias, todos estamos de acuerdo, pero ¿y la excelencia técnica? De algún modo, la excelencia técnica se da por supuesto, especialmente en un hospital de referencia como el clínico. Y entonces aquí es donde hay margen, el margen de mejora que perciben los pacientes está en las capacidades comunicativas de los profesionales, ¿no?
Y en este punto, bueno, un poco lo que enlazamos con la primera charla que en la tabla inaugural, lo que vimos es que, bueno, a nivel de formación, sí que hay un trabajo que se hace en las facultades para mejorar estas capacidades comunicativas, pero existe un gap entre lo que es la formación y la capacidad de los profesionales para luego poner esta formación en práctica durante su práctica clínica, ¿no? Y este gap existente, pues lo entendemos que es un punto de investigación muy interesante, ver dónde se pierde esta formación o cómo se puede potenciar la aplicación de esta formación que existe, ¿no? Trabajar desde el primer contacto puede ser una buena iniciativa. La iniciativa de la primera conversa, que es otro proyecto que llevamos aquí en el hospital, básicamente lo que hace es un poco dar apoyo, ¿no?, a base de herramientas para que esta formación, para que esta capacidad comunicativa se vea potenciada, se pueda acoger el paciente desde su inicio, tener en cuenta su contexto, optimizar el tiempo para conocer el paciente y que esto pueda tener un retorno evidente. Un papel importante que nos gustaría destacar es también que en la semana pudimos trabajar en dos actividades distintas o con cuidadores, ¿no?, o para los cuidadores, ¿no? Y en las conclusiones que se llegaron en estas charlas fue que realmente, bueno, la carga del cuidador puede ser muy grande a nivel emocional, pero también a nivel de recursos. Eso es importante tenerlo en cuenta. Hay que ser capaces de visibilizar a los cuidadores, poderlos oír e incluirlos en el proceso de asistencia, teniendo en cuenta también aquellos cuidadores que son formales de forma remunerada. Hay que identificar la sobrecarga del cuidador y poder planificar anticipadamente, descrito por los propios cuidadores, como una manera, como una forma de poder encontrar unos momentos de liberación que todos los cuidadores que participaron en la semana describieron como una cosa necesaria, ¿no? Y la última idea, una idea que se repite bastante si habéis ido siguiendo seminarios y formaciones de la casa, es ¿y qué podemos hacer mañana, no? Ideas para empezar a trabajar, pues, digamos, justo después de la semana. Hay muchas ideas que abren puertas y que nos llevan a caminos a recorrer a largo plazo, pero digamos que a corto plazo nuestro compromiso está en intentar promover la participación de pacientes, ¿vale? Y ver cómo la tecnología nos puede ayudar, ver cómo involucrar a los pacientes en la innovación que se está dando en el hospital, preguntar a estudiantes sobre cómo ven ellos el tracto de pacientes, intentar definir, ¿no?, cómo poder llenar ese gap que comentábamos hace un momento. También pensamos que es una cosa que no hemos aprofundido en esta semana, pero es interesante, es ver cómo percibe la industria farmacéutica la perspectiva del paciente y qué papel quieren dar desde su posición. Y luego, pues, intentar evaluar las tecnologías también desde una perspectiva de pacientes, así como pues intentar tomar el feedback de los resultados de esta investigación y de todos estos procesos de innovación a los pacientes. Y sin más, pues tendríamos un resumen hecho. Muchísimas gracias, Joan, creo por el muy buen resumen y creo que era un reto, ¿no? Resumir una semana de actividades en 20 minutos. Abrimos un turno de palabras, bueno, preguntas, comentarios. Joan. Gràcies, Joan. Jo només volia fer un comentari. Dic que aquí en Joan ha fet molta feina i ha fet un bon resum del que era la setmana, però el que per mi és més, ara és molt important, és a partir d'aquesta informació, és que necessitem que ens dongueu inputs per veure què faríem la setmana d'experiència de l'any que ve. És a dir, ara toca preparar la del 2024, començarem molt aviat, i som conscients que tot allò que s'ha fet durant la setmana del 2023 ens hem deixat un munt de coses. Ens hem deixat moltes coses que tenien el mateix interès que les que hem fet, però òbviament no es pot repetir tota la vegada, no es pot fer tot en el mateix moment. I per això suggerim o obrim aquesta finestra perquè vosaltres ens dongueu suggeriments, idees o temes que puguem tractar la propera setmana. I, novament, gràcies per la feina.
Bueno, en este sentido os haremos llegar un formulario, ¿no?, para centralizar y recoger pues todas vuestras ideas, ¿no?, como acaba de comentar Joan. O sea que en breve recibiréis, ¿no?, a través de los canales de comunicación habituales, un formulario para que podáis responder y podáis proponer temas para la edición de la semana de intercambio de experiencias del año que viene. Tenemos 2 minutos más. Si alguien se anima a comentar, preguntar. Y si no hay más manos levantadas, pues ya pasaremos a la siguiente ponencia. Y de todas maneras, podéis hacer una pregunta, una duda sobre la primera al final. O sea que ningún problema. Vale, pues ya pasamos a la segunda ponencia con el doctor Camps. Raimond nos hablará hoy del proyecto piloto de visitas simultáneas a pacientes con cáncer de mama, para definir un poco los requisitos, tanto materiales como de personales, para, bueno, replicar, ¿no?, este tipo de intervenciones entre las consultas. Raimond, adelante. Vale, bona tarda a tots i a totes. Pues, com ha explicat l'en Sofí, jo faré un petit resum del projecte que estem portant a terme de visita simultània. Per començar, explicarem com va començar el projecte. El projecte va començar perquè la Direcció Econòmica Financera i la Direcció d'Estratègia ens van demanar fer un projecte de reordinació de l'atenció ambulatòria amb la perspectiva de pacient. Aleshores, vam fer bastantes coses. Un segon, que s'ha... Vam fer bastantes coses. Vam fer grups focals amb professionals de l'àrea administrativa de consultes externes. Vam fer 5 grups focals amb pacients atesos a consultes externes. Vam fer entrevistes a professionals de la neteja i vam fer una observació estructurada a les consultes externes de la Seu Villarroel, que va ser la primera de les que hem fet. De tot això, em va sortir, com és molt normal, un informe final i la síntesi de les dades més importants, de les coses més importants que vam veure que teníem àrees de millora dintre de la senyalèctica, tant per identificar millors llocs, com senyalitzar accés al pàrquing i altres coses. També podíem millorar molt amb informació, respecte a la informació que es donava als pacients, tant amb el full de la citació com els informes que se'ls donen. També amb el tema de pantalles que hi ha a les sales de consultes externes, la informació que donaven les pantalles, si la gent les mirava o no, i també amb temes d'infraestructura. Aleshores, anant una miqueta més enllà amb el projecte aquest, vam fer un taller de millora de les consultes externes, al que van participar tant professionals del centre com pacients. I aleshores el que vam fer aquí va ser que els vam repartir els informes que havíem fet de totes les tasques que havíem treballat a consultes externes perquè se'ls miressin a casa. Aleshores, ells havien de fer obtindre els punts més rellevants des de 3 punts de vista: les millores organitzatives, les tecnològiques i els nous serveis d'infraestructures. Treballaven per grups i la idea era trobar les millores més importants que hi havia en aquests tipus de temes i després es van organitzar en grups per prioritzar-les. D'això en va sortir tota una sèrie de millores, de propostes de millora de consultes externes. En aquest quadre les veieu, no intenteu llegir-ho perquè l'objectiu no és que ho llegiu, sinó que, a més d'això, el que també es va fer, es van proposar 6 innovacions per consultes externes: el triatge de les primeres visites, la preparació de la visita, evitar la talla única, les visites grupals, la gravació de la visita i del que estem parlant avui, que és la visita simultània. Què vol dir una visita simultània? Doncs una visita simultània vol dir que hi ha diferents professionals que visiten el pacient en el mateix moment. Això, com és molt normal, comporta canvis en la manera de treballar dels professionals, comporta canvis estructurals en la consulta on s'ha de fer aquesta visita, perquè les consultes habituals no serveixen per fer aquesta visita i la manera de fer-la habitual tampoc serveix. Aleshores, un cop vam decidir això, vam mirar a veure si hi havia realment una justificació per fer la visita simultània. I el que hem vist és que hi ha
estratègies que poden millorar la seguretat i la qualitat de la consulta externa. Per tant, nosaltres pensàvem que amb la visita simultània podríem millorar la seguretat i la qualitat. I, de fet, en àmbits molt dinàmics, com per exemple són els quiròfans, que es treballa de manera sistemàtica amb treball simultani, perquè són molts professionals que estan actuant sobre una mateixa malalt, està demostrat que hi ha millores en la seguretat. També hi havia un altre tema molt important, que era el temps. El temps moltes vegades s'ha mirat a les consultes, però normalment s'ha mirat el temps en respecte als professionals. Quan han de trigar en una visita, quantes visites es poden fer i altres coses. Però el que no s'ha valorat és el temps que empleen els malalts en fer les visites. I això també era una cosa que nosaltres pensàvem que es podia millorar amb la visita simultània. I també, en àmbits que no són d'urgències o de quiròfano, que és on s'ha treballat més el treball simultani, sinó en consulta externa, també hi ha bibliografia que ens explicava que el treball en equip millorava l'impacte sobre el pacient. Aleshores, nosaltres vam pensar que era doncs, un projecte molt interessant per fer. I com ho vam fer una miqueta? Com vam començar el projecte? Bueno, nosaltres des de la web de l'hospital vam seleccionar 12 unitats funcionals a la que ens va semblar que potser podríem participar en aquest projecte. I els vam enviar una enquesta, un correu amb una enquesta, en el que una miqueta els hi explicàvem el que diu aquí. Si ells els hi semblava que la visita simultània els hi podia proporcionar beneficis tant amb ells com els professionals, quin tipus de visites dintre de les que feien, perquè hi ha diferents visites, quines podrien ser, en cas que fos negatiu que ens diguessin per què, i els demanava si ells podrien participar en aquest projecte. I també qualsevol comentari. Vam enviar, com us he dit, 12 correus electrònics i ens van respondre 5 unitats. La unitat de diabetis, la unitat d'oncomama, la unitat de Parkinson, l'ICGON i la unitat del dolor pelvià. Vam decidir que faríem el projecte amb la unitat d'oncomama. I una miqueta us explicaré per què ho vam decidir. En primer lloc, perquè Oncomama ja havia intentat, ells, pel seu compte, fer una visita simultània, però per temes organitzatius no ho havíem aconseguit. A nosaltres ens va semblar que potser nosaltres, amb el suport que els hi donaríem, doncs ens en sortiríem i ho tiraríem endavant. També perquè es donava el cas de pacients que els tractaven diferents professionals, com sabeu, el càncer de mama i forma part de l'oncòleg, normalment el cirurgià que és ginecòleg i moltes vegades s'ha de fer radioteràpia. Amb la qual cosa, trobàvem que hi havia 3 professionals que estaven implicats i que eren de diferents serveis. Això complicava una mica les coses perquè ser diferents serveis sempre és més difícil, però al mateix temps li donava molt més d'impacte. I ells ens van transmetre doncs, que podien donar suport al projecte. Un cop vam decidir que faríem amb aquesta unitat d'Oncomama, el que vam fer és una reunió amb tots els professionals dels serveis i de les unitats implicades per definir quin tipus de pacient faríem servir per aquest projecte. Les unitats implicades eren oncologia, teràpia i ginecologia, els cirurgians que fan mama. Doncs vam decidir que faríem servir una pacient amb càncer de mama que ja hagués iniciat tractament hormonal o tractament en quimioteràpia, és a dir, que aquest tractament ja l'havia fet, en la qual se li proposava una cirurgia i se la realitzava i, acabat de la cirurgia, doncs estava indicada fer radioteràpia. I vam plantejar-nos també com seleccionaríem aquests pacients, perquè són uns pacients molt especials. Vam decidir que ho faríem a través del comitè de tumors que es fa cada dilluns i la persona que ens ajudaria en aquest projecte seria la IPA de ginecologia. Un cop s'hagués escollit la malalta, la IPA de ginecologia és la que s'encarregava de contactar i de citar-la. Una miqueta perquè veieu l'abans i el després, on te posa actual, veieu el camí que fa una malalta d'aquestes, és una malalta doncs, que està diagnosticada d'un càncer de mama, que està fent tractament amb hormonoteràpia o quimioteràpia i al cap de 3 setmanes de la cirurgia té una visita amb oncologia mèdica que l'informa de l'anatomia patològica i li diu que té que seguir el tractament. Més o menys de manera paral·lela té una visita amb el cirurgià, prèviament ha tingut visites amb la IPA de ginecologia, té una visita amb el cirurgià que li torna a explicar quina anatomia patològica té i li revisa la ferida per veure si aquesta ferida està bé. Si la ferida està bé, aleshores té una visita amb radioteràpia, cap als de radioteràpia és una primera visita perquè no coneix la malalta,
que torna a fer una exploració de la malalta, la revisa per veure si la ferida està bé i, a més, fa l'exploració física que necessita per programar la radioteràpia per veure si la malalta ho pot fer. De manera que veieu que la malalta, un cop s'ha operat, té que fer 3 visites. La nostra proposta era que, agafant la mateixa malalta, faríem una visita simultània, que tindria una característica. I per això aquesta característica és que hi hauria 2 professionals que estarien presencials i un que estaria per videoconferència. El fet de que un professional estigui per videoconferència, que en aquest cas és el d'oncologia, per això vam escollir-lo perquè eren malalts que ja coneixien el seu professional. Per tant, es va semblar que l'impacte que tindrien pel fet de veure el professional a la pantalla i no presencialment seria molt inferior que no si hagués sigut un professional que no el coneixia. De manera que la pacient, un cop es seleccionava en el comitè de tumors, la IPA la citava per la consulta i feia una consulta amb aquests 3 professionals de manera conjunta. Una miqueta també el pla que ens vam fer amb la visita tenia 3 parts. Prèviament a la visita, com és molt normal, els professionals coneixen i estudien el pacient, el veuen al comitè de tumors i decideixen el seu tractament. Quan se cita la pacient, se l'informa que la visita serà simultània per tal que no tingui tant impacte que no arribi allà i es trobi molts professionals perquè podria ser com agressiu per ella. I se li diu a la malalta que es prepari la visita per si té alguna pregunta o algun dubte que vulgui proposar. Durant la visita, se li dona la benvinguda a la pacient, els professionals es presenten dient quina àrea d'expertesa tenen, s'exposa al pacient el problema de salut i les propostes de diagnòstic i tractament. Aquí, com podreu entendre, a la malalta se li llegia només un cop l'anatomia patològica i estaven tots els professionals. Es feia una exploració, es tenia que fer una exploració conjunta de ginecologia i radioteràpia, el qual també tenia molt menys impacte per la malalta, perquè no es tenia que explorar tantes vegades. També els professionals de ginecologia i de radioteràpia podien comentar, visitant a la malalta, com estava la ferida, si realment ja es podia començar la radioteràpia. Es donava temps al pacient perquè es posés els dubtes i s'arribava a un consens sobre el procediment a seguir. I finalment, quan s'acabava la visita, els professionals repetien les tasques a fer i es responsabilitzaven de fer el tractament que els hi toqués a cada un. Potser el cirurgià només tenia que fer una visita de seguiment, l'oncòleg també, i en canvi, com que el radioterapeuta feia una primera visita, necessitava més coses. En cas que el malalt necessités temps per prendre una decisió, s'anomenava un responsable, que és el que feia el seguiment. També ens vam plantejar quins requeriments materials necessitàvem per fer la visita. I una mica, aquí us ho explico, nosaltres pensàvem que tenia que ser una consulta més gran que la que teníem habitualment, que tenia que haver-hi una taula on es poguessin seure un pacient i un familiar com a mínim. Havíem de comptar que com a mínim hi hauria 2 professionals i en aquest cas també hi havia un professional d'experiència de pacient que estava monitoritzant les visites. També havíem de pensar que aquests professionals és probable que vinguessin amb altres adjunts o amb residents, per tant, tenia que haver-hi lloc. Teníem que tindre uns ordenadors portàtils per tal de poder fer la visita i apuntar el que necessités. I també necessitàvem una pantalla de televisió que estigués connectada perquè es pogués connectar el professional que estava en videoconferència. I, a més d'aquesta pantalla, es tenia que connectar el SAP per tal que es pogués cridar el malalt. Com veieu en aquestes 2 fotos d'aquí, vam aconseguir a la sala 22 de la 4ª planta de la Rosselló. El servei d'endocrinologia ens va cedir una sala que tenien ells. Un dia a la setmana, dues hores, mentre va durar el projecte. En aquesta imatge d'aquí no es veu tan bé, però ho veieu des de la televisió. I llavors aquí darrere hi ha la sala d'exploracions. Aquí estan tots els professionals i aquí ho veieu des de l'altre costat. Veieu que aquí hi ha un pacient i un familiar, hi ha els professionals que estan presents i el professional que es connecta per videoconferència. També necessitàvem el que n'hem dit una mica al hardware, no? Clar, com fèiem tot això, no? Aleshores, es va crear una consulta que li vam anomenar GONCE, que era una consulta on necessitava la mateixa pacient els 3 professionals. Això és una cosa que es va fer nova, que no existia. A més d'això, la IPA de ginecologia és la que citava els pacients, els trucava per telèfon, com he comentat, els explicava com era la visita. I d'aquesta manera, la pacient quedava programada als 3 serveis
no a la mateixa hora, però a les tres visites consecutives. D'aquesta manera, també, els serveis podien fer el curs clínic de la visita, sol·licitar exploracions complementàries si ho necessitéssim i programar posteriors visites, programar la radioteràpia o programar el que es necessités. Una miqueta ara explicar-vos com ha anat el projecte. Nosaltres ens vam establir una duració del projecte de 2 mesos que la vam haver d'allargar degut a les vacances de Nadal i que degut a alguns dies no havíem pogut fer visites. Vam programar un dia a la setmana, els dimecres, de 12:45 a 14:45, i en principi es programaven 2 visites a cada sessió. Durant aquest període s'han visitat 26 pacients. Aquests 26 pacients no tots s'han visitat per 3 professionals. En realitat, només el 23% s'han visitat per 3 professionals. El que passa que vam pensar que, a pesar d'això, era interessant seguir amb el projecte perquè, si no, en teníem molt pocs. I ens semblava que el fet d'encara que només el visitessin 2 professionals ens podia donar molta informació per seguir el projecte. La durada mitjana de la visita va ser d'aproximadament 45 minuts o una mica més. Aquesta dada us la poso només perquè és evident que dura molt menys una visita simultània que 3 visites de 3 professionals. No? Es va fer una combinació virtual i presencial i, com us he comentat, doncs els malalts ho van veure molt bé i no s'estranyaven gens de tindre un professional que estigués virtual. I això ens va permetre fer un disseny d'una proposta de model i un disseny per les eines d'avaluació del projecte. Encara no hem fet l'avaluació estricta de tot el projecte, però sí que hem pogut avaluar una miqueta amb els pacients que els hi semblava. Ells valoraven molt l'estalvi de temps, valoraven molt la millora de la informació, el fet de que 2 professionals que els tractessin estiguessin junts i els donessin informació els donava molta seguretat. Van trobar tots que tenien un bon tracte i no se sentien afectats pel fet que hi hagués tants pacients i a l'espai els hi va semblar adequat. De la mateixa manera, els professionals van valorar molt la bona coordinació que hi havia i, de fet, de vegades el cas es tornava a discutir en el moment d'estar davant de la malalta i de vegades es podien ajustar algunes coses. També millorava molt la informació als pacients perquè estar els 2 professionals, doncs, hi havia molta continuïtat, no? I també a l'espai els hi va semblar adequat. Doncs una miqueta ara, veient els propers passos que ens queden per fer, el primer seria una enquesta de pacients, tant els pacients visitats com els pacients, hem de buscar pacients controls semblants als pacients visitats. Hem de fer també una entrevista o una reunió amb els professionals implicats que van participar en el pilot per tal de veure què els hi sembla. I també s'ha de millorar el tema de l'espai, perquè és un espai que ens van deixar, que ens ha servit, que està bé, però que potser no és el millor. En aquest aspecte hi ha una possible reforma d'aquest mateix espai o també es podria presentar una nova ubicació. I una miqueta per acabar, doncs, si el pilot ha tingut èxit, que és el que ens sembla a nosaltres, el que hem d'acabar de solucionar és els temes de hardware, de citació, perquè de vegades hi havia desajustos. Hem d'escriure un manual de la visita simultània. I un cop haguem fet això, hem de disseminar el pilot a tot l'hospital i donar l'opció de que es realitzi visites simultànies a d'altres serveis. I respecte als espais, es podria buscar un espai compartit per molts serveis perquè poguéssim fer la visita simultània. I no vull acabar sense donar gràcies als professionals que han participat amb el pilot de visita simultània, que són els professionals d'oncologia, de ginecologia, els cirurgians, els professionals de radioteràpia i la IPA de ginecologia, perquè realment ells han sigut els que nosaltres els hem donat suport, però ells han sigut els que, amb molta dificultat per ajustar les seves agendes amb aquest nou projecte, doncs ho han pogut tirar endavant. Moltes gràcies, Raimon. Tenim temps per... Bueno, però esperem-nos, no? Si teniu preguntes sobre aquest projecte, no? Molt innovador, aquest pilot. Bueno, hola, Raimon. Gràcies per convidar-nos. Jo soc la Meritxell Mollà, que soc la cap de servei d'oncologia radioteràpica, però també estic a la unitat de mama i estic aquí, doncs, em sembla que també està la Gabriela Oses, no? I també estan els cirurgians, l'Edu, veig l'Isaac. I bueno, només donar-vos les gràcies, no? Perquè quan veu proposar la unitat
Jo no sabia que hi havia hagut un projecte previ, però és evident que aquesta vegada ha funcionat per al vostre suport, no? I els que hem viscut aquesta experiència, jo crec que l'hem viscut positivament, és el que dius. Al principi potser sí que els temps no els teníem tan ajustats, però és una qüestió d'anar amb aquesta experiència i després en aquests 45 minuts. En cas de seguir, encara ho podríem inclús ajustar més, no? Però tenia molt interès en saber si havíeu començat les enquestes. Era la meva pregunta. Això com ho fareu o quin deadline us poseu per saber si això que intuïm és realment una certesa o no, o quin és, com ho veus, quan començareu a fer? Gràcies. No tenim un deadline com a tots. El que ens ha passat és que justament quan estàvem acabant el pilot va vindre el ciberatac i ens hem quedat aquí 2 o 3 setmanes que no hem pogut fer res i ens ha costat molt de treballar. De fet, enquestes jo crec que nosaltres just la setmana passada les hem pogut començar a fer. Vull dir que no et puc donar una data, però és una cosa que tenim prioritària per fer-la. Hola, mira, jo tinc una pregunta per a Meritxell. Perquè en el fons, o sigui, les visites són més llargues. Perdona, no hemos escuchado el inicio del comentario, si puedes, es que teníamos el micro silenciado. ¿Me oís ahora? Sí. Vale, mi pregunta és per a Meritxell, que és respecte al temps de les visites. Clar, per vosaltres és una primera visita. 45 minuts, no sé si és el temps habitual que teniu vosaltres establert per les primeres visites o serien una miqueta més curtes si fossin individuals i l'impacte que té això respecte a la vostra agenda. Perquè a nosaltres l'experiència de la veritat és que ha estat molt bona i quan tinguem els resultats, si realment es confirmen, ens posem a la vostra disposició per engegar-ho a nivell assistencial. Però entenc que per nosaltres són visites molt més curtes. La veritat és que nosaltres tenim reservat un espai de 45 minuts per una primera visita. Tota la primera part que donem la informació de l'anatomia patològica, no?, que ha explicat el doctor Camps i també de l'expressió física, és una cosa que també fem. És veritat que l'anatomia patològica, si ja l'heu donada, només la comentem una mica. No? Però bé, bueno, d'altra banda, per exemple, també és interessant el tema de la cicatriu, perquè si ja nosaltres veiem amb vosaltres que hi ha un problema, doncs aquesta senyora, ja la Marta està, l'infermera, és una cosa que ens estalviem. Sí que és veritat que ha anat molt bé que vosaltres fóssiu ràpids, és a dir, no havent d'esperar que pugéssiu, no? Això va molt bé. Llavors, per nosaltres aquests 45 minuts, i si es poguessin 10 minuts ajustar una mica més en funció dels casos, ens semblaria bé. També és veritat que si entrés a Oncomèdica i expliqués el tractament sistèmic de hormonal que, per exemple, hagués de fer, no crec que sigui... Crec que no cal que sigui una pacient que estigui en tractament hormonal. Si Oncologia Mèdica s'apuntés, nosaltres marxaríem en aquell moment i Oncomèdica seguiria explicant la seva part del tractament, que crec que alguna vegada d'aquests 23% ho hem fet, no? Ja es queda l'altre professional i ja està. Vull dir que això es pot ajustar, però en aquest temps ens sentim confortables. És veritat que és un esforç, perquè no és el dia de primeres visites, però bueno, l'objectiu és clar, l'objectiu que també és que millori pels pacients. I per tant, si això surt, nosaltres encantats. Sí, jo volia fer un comentari en aquesta línia també, que, bueno, primer de tot, gràcies Raimon i a tot l'equip, doncs, per incentivar-nos a aquesta situació simultània. Crec que és superinteressant i que aporta moltíssim valor a les pacients. I només volia fer un comentari respecte a que potser podríem ajustar el nom, més que visita simultània, amb aquesta amb la Meritxell, que es diré fer una visita seqüencial. És a dir, només en certs punts i moments cal realment que estiguem tots els professionals alhora, però realment doncs, el que hem anat fent en aquestes visites és que sí que a l'inici estàvem junts i nosaltres informàvem conjuntament, però quan un professional acaba, entre cometes, la seva part, pot marxar i seguir fent la seva feina i no cal realment ocupar tot el temps dels 45 minuts de la visita simultània
a tots els professionals. I això, per exemple, és un dels principals hàndicaps de que han tingut oncologia mèdica per participar en aquest projecte i han participat en molt poques visites, i que jo crec que si es plantegés d'una manera que hi ha un pacient fixe i, entre cometes, que els professionals que l'han de veure junts doncs poden anar passant, entre cometes, doncs això incrementaria molt més el seu ús. No sé què em penses. Sí, això que dius, Edu, potser va una mica en la línia de que potser la ubicació física no es necessita una consulta tan gran, no? I que som nosaltres els que entrem i sortim, no?, de la consulta, i que no es necessiti un espai tan sobredimensionat, potser. Bueno, sí. I jo tinc experiència de visitar altres centres que sí que ho estan fent i realment ho fan així. Per exemple, centres dels Estats Units que tenen molt més pressupost, evidentment, i tenen uns espais molt més grans, però tenen el pacient ubicat i és per la sala on hi ha el pacient que han passat diferents professionals. Sí. Bueno, en aquest aspecte no ho he pogut explicar a la sessió, però per una visita simultània i una mica consecutiva, perquè lògicament començàveu la radioterapeuta i el cirurgià i l'oncòleg si era, i després marxàveu i es quedava la radioterapeuta, que és la que tenia la visita més llarga. Però clar, era simultània en el moment important. Per exemple, el moment de fer l'exploració, que hi fossi vols dos, jo crec que li aporta un valor immens. Bé, jo des de fora, em sembla molt. Totalment. I crec que vosaltres també us ajuda a decidir. Jo havia vist, per exemple, dies, no? Bueno, aquesta senyora no es pot fer la radioteràpia, però es podrà fer d'aquí 3 setmanes. Si l'haguessis hagut de veure el cirurgià, enviar la radioterapeuta, tornar a fer una altra visita, s'hagués allargat molt més. Sí, totalment. Jo només volia afegir una mica el comentari que feia en Raimon. A mi em sembla bé i raonable que tothom no té per què estar 45 minuts si ha complert la seva feina, però em sembla que el canvi qualitatiu important és que en algun moment d'aquesta visita coincidiu tots els professionals. I això és el canvi qualitatiu, no? I aquest moment pot durar poc o molt, no ho sé, això ja dependrà. Però això sí que és un canvi qualitatiu realment molt important. I això s'hauria de mantenir com a element vinculant. Després, la durada, la seqüència, això jo crec que és indiferent. Però pel pacient és molt important aquesta perspectiva i, sobretot, a nosaltres això ens interessa una mica com a model, no?, per poder extrapolar a altres llocs. Curiosament, quan hem estat treballant amb això, hem arribat a descobrir que la gent de trauma ja fan visites simultànies des de fa temps per les persones que tenen infeccions amb alguna articulació, i tens l'infectòleg, el traumatòleg i el podòleg que visiten junts, no?, i fan també un estil d'aquest tipus. Això és el que jo crec que ens interessa des del punt de vista de l'hospital com a model, no? I també volia fer el comentari de l'espai. Jo sé, Raimon, que et demanem molt i que després ens ho dones i diem que volem... Realment, el bo d'aquest espai és que nosaltres ho teníem al costat. Vull dir, i Gina ho tenies a sobre, no? Edu, Isaac, era com molt fàcil. Jo tenia la meva consulta i me n'anava allà i em bloquejava un espai i anava, no? O la Gavi, dic, ho teníem realment, teníem les administratives també a prop. No sé el que hem de canviar, pot ser més petit, estic d'acord que potser no cal un espai tan gran, però la ubicació és important, que estigui a prop dels professionals, perquè com que així és més fàcil que l'acceptació, eh? És la meva... Sí, sí, bueno, veurem a veure què ens donen, no? Perquè el futur, quin seria, a part de fer la valoració, seria seguir, seria agafar més altres propostes? Digues, Joan. No, dic, el futur és avaluar, i si ens surt bé, que és el que pensem, doncs llavors ja fer una proposta de continuïtat tant amb la vostra unitat com extrapolar-ho a altres unitats. Està claríssim que això no es pot parar. I la idea no és tant que aquest format sigui el millor o pitjor, no? És que hem de tenir una cartera de formats diferents, no? Hi ha formats que servirà aquest i d'altres formats que són la visita un a un, cara a cara i punt, no? Però el que no pot ser és que hi hagi una talla única i una manera única de visitar consultes. El que hem d'anar provant i adaptant, doncs exactament el mateix, amb una altra especialitat potser no es pot fer, però molt semblant sí, no? I aquesta és una mica la idea. Cartera de serveis diferents per adaptar-ho a necessitats diferents de pacients. Sí, una idea és que agafeu, no sé, 20 pacients de la unitat de mama i mireu el número de visites
que tenen. Ah, sí, però això, Meritxell, passa, per exemple, vam fer aquest exercici amb la gent de cirurgia bariàtrica i et quedes absolutament atònit quan veus el nombre de visites de l'any següent de la cirurgia i que al final el que fas és canviar de malaltia. I que té millor pronòstic si estàs operada, no? Perquè tens més risc i tot el que tu vulguis. I el primer any després de la cirurgia bariàtrica és brutal, no? I reflexionar sobre això, sobre si cal totes les visites, si les podem fer d'una altra manera, em sembla que és una bona aportació. Sí, perquè a més el problema que hi ha en oncologia és que el pacient vol que el vegi el mateix metge, o sigui... Perquè si no, sí que dius, mira, escolta, visita aquí a veure quin professional pot anar. Però aquí la gràcia és fer-ho que tingui una vinculació, nosaltres perquè som pocs, però que hi hagi sempre la cara, la coneguin, no? Això jo crec que el Raimon també ho va veure quan eren pacients que ja havíeu visitat, tant gine com oncomèdica, doncs és una sensació de tranquil·litat, no? I clar, mantenir això, és coordinar totes aquestes coses és el més complicat. Aquí hi ha un factor molt important que l'hem detectat a altres llocs, que en alguns serveis els pacients detecten clarament que els atén un equip. I quan el pacient identifica que els atén un equip, no passa res si el visita un dia a l'Edo, un altre dia a l'Isaac, perquè són conscients que els atén un equip. Si no som capaços d'explicar bé aquesta idea d'equip, llavors passa aquestes coses. Jo m'estimo més que vegi sempre el mateix. No? Però, per exemple, doncs, no sé, a oncohepàtica, els pacients... quan els entrevistem i parlem amb ells, tenen plena consciència que els visita un equip i habitualment els visita el mateix professional, però si un dia el visita un altre no passa res perquè ho tenen molt clar. No? Llavors, treballar amb aquesta línia i dir, escolta, nosaltres som un equip, el visitem nosaltres, un dia potser el visitarà un altre, però això és un altre factor que em sembla que és molt rellevant per aquestes discussions. Sí, si no hay más... Sí, perdona. A ver. Ahora. ¿Hay algún comentario final? ¿Alguna otra pregunta? Yo diría que no. Y por la hora, si os parece, pues vamos cerrando. Muchas gracias a todos y todas por el tiempo, las presentaciones, vuestra participación. Nos faltaba, ¿no?, por esta evaluación de profesionales. Creo que esta sesión, ¿no?, ha sido muy útil, ¿no?, para tener un punto de encuentro y feedback por parte vuestra. Así que, bueno, nada, seguimos y gracias a todos y todas. Buenas tardes. Buena tarde. Gracias. Adiós. Buenas tardes.